on tot comença. T'hi sentiràs com a casa, amb horaris amplis i serveis adaptats a les teves necessitats. Hi trobaràs espais tranquils per concentrar-te i sales per treballar en grup i compartir idees. I quan necessita una pausa, l'espai Inspira és ideal per relaxar-se. Saps que hi ha racons per posar a prova el teu enginy? L'espai Simbet és el lloc on podem practicar el que aprenem a veterinària i ciència i producció animal. Hi ha models anatòmics d'animals, microscopis, simuladors i fins i tot ulleres de realitat virtual. Quan vull concentrar-me, vinc aquí. I quan necessito intercanviar idees, sempre trobo un lloc on fer-ho amb els companys de classe. També hi ha un espai per enregistrar i editar vídeos o treballs audiovisuals. Després de classe ens agrada quedar-nos una estona i desconnectar. Hi ha molt bon ambient. A la biblioteca puc consultar la bibliografia que hem tractat a classe i anar a buscar els llibres a la prestatgeria. Puc consultar articles científics, llibres electrònics, bases de dades, i ho puc fer tant des de la biblioteca com des de casa. El préstec és ràpid i àgil. Pots endur-te llibres, dispositius tecnològics i fins i tot models anatòmics. No cal que t'apropis al taulell, però si ho fas, sempre t'atendran amb professionalitat i simpatia. I si no trobes el document a les biblioteques de la UDL, també pots sol·licitar un article o un capítol del document a altres institucions d'arreu del món. Les biblioteques t'ofereixen cursos amb reconeixement de crèdits, formació, tallers i ajuda pels teus estudis. Les biblioteques conserven i custodien el patrimoni universitari, incloent fons especials de prohoms de la ciutat. Sabeu que aquesta escriptòria va pertànyer al poeta Màrius Torres? I entre el llegat de Francesc Betriu destaca el Premi Gaudí d'Honor de l'any 2020. Les biblioteques ens donen suport en la recerca i en tot allò relacionat amb la ciència oberta. Viu les biblioteques UDL, obertes a tu i al món.